Sempre m'han resultat admirables les persones que saben què fer a cada moment i com fer per aconseguir allò que volen. D'altra banda, sempre m'han aguitejat quan ja des de petita i davant d'una situació clau em deien allò de «Marissa, estigues segura, tot sortirà bé. Estigues segura». O bé em deien allò de «Voler és poder. Tot el que tu et proposis, si vols, ho pots aconseguir». Com? Estem de broma? Si vull? Esclar que vull. Però jo davant d'aquell nivell d'autolideratge que de manera innata se suposava que havia de tenir, no sé vosaltres, però jo hagués agraït més pistes, una major concreció, vaja. Imagineu que arriba el vostre fill o alumne a les 5 de la tarda, després d'un dia d'escola, i ja el veieu venir, no ha tingut un bon dia. Li pregunteu com li ha anat, com ha anat el dia, i en comptes de donar-vos una resposta reactiva llançant la motxilla a terra i tancant-se a la seva habitació, va i us diu que és que necessita uns minuts per tranquil·litzar-se abans d'explicar-vos què li ha passat, perquè és que està molt nerviós. Doncs bé, això és autolideratge. I això s'entrena, i això té el nom d'un hàbit, el de la proactivitat, aquell que ens permet triar la resposta que volem donar a l'input de la vida. I és que sovint ens costa autoliderar-nos, oi? I més quan venim d'aquell antic paradigma de que un líder neix. El lideratge és només per uns quants. Uns pocs privilegiats capaços de triar els seus passos, trepitjar fort i fer que la gran massa el segueixi. Però és clar, això només és per uns quants privilegiats. Sí? De veritat és només per uns pocs? Creieu que ens han ensenyat a liderar la nostra vida des de petits? A les escoles FEDAC no és una opció. A les escoles FEDAC volem que tots els nostres alumnes aprenguin a liderar la seva vida. A través d'un lideratge interior, a través d'un lideratge que els hi permeti gestionar dia a dia i de manera efectiva els diferents inputs que els hi toqui viure a la vida. Per tant, entenem que un líder aprèn a ser-ho. I tant que un líder aprèn a ser-ho. Mireu, a les escoles FEDAC fa uns 4 anys que estem treballant a través d'un lema de la figura del superheroi i els diem als nostres alumnes que són petits superherois. Superherois sense capa, però amb la capacitat de transformar allò que no els hi agrada i que els hi envolta. Mireu, us diré el nom de 2 perfils de líders i de seguida veureu el matís de lideratge que persegueixen les escoles FEDAC. Us podria dir el nom de qualsevol dictador de la història, arrossegador de masses, i us podria dir el nom de Teresa de Calcuta, arrossegadora de masses també. Però veieu, Veieu el matís? Veieu que un dels dos, òbviament, persegueix el bé comú aquí. Entenem que sense bé comú no hi ha autèntic lideratge. Perquè el lideratge no és un càrrec o una posició. És una influència positiva, transformadora. Un líder de veritat no busca adeptes o seguidors. Un líder de veritat busca més líders, genera més líders que treballin cap a aquest bé comú. Vinga, us proposo un exercici ara d'imaginació. Sí? Us imagineu una escola que ensenyi hàbits de lideratge? I que aquests hàbits de lideratge els visqui tota la comunitat educativa. Que els coneguin, que els entenguin, que els experimentin. Us ho imagineu? Mireu, somric perquè a principi de curs, una de les tardes de setembre, la mestra de música de la meva escola, quart de primària, tarda de setembre, 4 de la tarda. Sí? Els hi proposa als seus alumnes que havien de fer una composició senzilla d'1 minut, una melodia que sonés bé, que no fos estrident, vaja. Jo que em quedo a veure-ho. Ella, serena, tranquil·la, dona la consigna als seus alumnes. Just que havia de fer unes fotocòpies, baixo corrents, torno a pujar perquè aquello no me lo perdia, i veig que la classe s'havia configurat en petits grups que s'estaven ajudant entre ells. Uau! Allà havia passat una cosa més gran que obeir la consigna de la mestra que els havia dit que havien de fer una composició d'1 minut. La mestra l'única cosa que va fer va ser acompanyar en Marcel, un dels alumnes que li havia demanat ajuda, als diferents grups que s'havien gestionat.
I ho va fer també, va fer sumar tan bé que no només va fer la melodia que durava 1 minut, es va configurar la banda sonora d'aquella tarda. Brutal. Clar, aquesta situació, aquest escenari, costa de veure a les escoles avui en dia, i més quan venim d'un paradigma d'escola d'horaris encursetats, d'alumnes fàcilment etiquetats, del tots alhora i en el mateix moment. Costa de veure. Però sabeu què? Resulta que les escoles FEDAC ja fa uns anys que van imaginar, que van somiar com podia sonar aquella melodia ensenyant hàbits de lideratge de manera transversal i fent que tota la comunitat educativa els visqués. De fet, és com si imaginessin un futur que han portat ja ara avui al present. I de quina manera, us preguntareu? Doncs mireu, com quasi tota la vida, amb una qüestió d'actitud, prenent iniciativa, amb mestres professionals de mirada atenta i oberta que apoderen i acompanyen en els hàbits de lideratge i que estan atents perquè detecten passions connectades a talents. Però és que, a més, tenen un compromís amb alguna cosa més que amb ells mateixos, perquè és que resulta que ens importa el que passa al nostre voltant més llunyà i més immediat. De manera que el repte de lideratge a les nostres escoles va començar per una deconstrucció de la cultura organitzativa. Veureu, aquest canvi demana que fem un esforç per superar costums i hàbits, adoptar noves funcions i càrrecs, aprendre, per abandonar altres que poden resultar més còmodes, desaprendre, perquè, clar, per una altra banda, que fàcil és que em diguin el que haig de fer, oi? Jo ho faig, obeeixo, i si la cosa no funciona, escolta, directament meva la culpa no és perquè tot a mi me manden. Però, clar, això no és autolideratge, no és el lideratge que busquem les escoles FEDAC. Per això us deia que el repte de lideratge a les escoles FEDAC va començar per una deconstrucció de la cultura organitzativa de l'escola, d'una cultura organitzativa més piramidal a una cultura organitzativa del cercle, on es donen sinergies cooperatives que fan que grans coses passin i que no passarien amb l'antiga estructura. Què us sembla? Veieu? Tenim la idea, sabem com fer-ho, però és que a més us podria parlar d'exemples i evidències reals que estan funcionant ja avui. Us puc parlar, no utilitzo el condicional, us puc parlar dels nostres equips d'autogestió responsable. Us podria dir o parlar dels Avatar Day. No anem vestits de blau encara com amb la pel·lícula, però al tiempo. Però els Avatar Day són equips de gestió responsable que reuneixen durant una jornada especialistes d'una àrea, com ja bé sabeu. Avatar Day de profes de música a FEDAC Ripollet, una jornada compartida. Avatar Day de profes de quart de primària a FEDAC Cerdanyola. Experiència compartida. Us podeu imaginar la riquesa d'aquella jornada? Us podeu imaginar la riquesa amb la que torna aquell professor a casa seva, a la seva escola, amb la motxilleta plena d'experiència compartida, diàlegs, d'il·lusions, preocupacions, dubtes, solucions? I què els hi he dit? Algú que entén molt? No, si és que dels seus propis companys d'institució. Que gran! Us podria parlar també dels nostres shakers, agitadors i generadors d'idees, que fan també que es doni en només una jornada d'estar junts, són talents creatius de cada escola que es reuneixen per fer viu aquest canvi a l'escola i provoquen com si fos un còctel. Sabeu? Shaker, una coctelera, un còctel explosiu i deliciós d'idees que configuren el canvi a la nostra escola dia a dia. També podem parlar de les entrevistes competencials i enquestes de confiança entre pares, famílies, profes, alumnes, que fan que es doni un diàleg obert i sincer sobre l'escola que volem. Ni més ni menys. I a les classes què passa? Em preguntareu. I a les classes? Què passa a les classes? Ja ho heu vist abans amb la mestra de música. I això passa perquè les escoles FEDAC són, entre altres coses, les primeres institucions a Catalunya en implementar el projecte Leader in Me basat en els 7 hàbits de les persones altament efectives del catedràtic americà Stephen Covey. És una eina, un instrument de lideratge, autolideratge, que permet treure, a través d'uns hàbits, la millor versió de la persona.
i que tingui un impacte en l'entorn. Transformador. Clar, estareu d'acord amb mi que això, impartir classes, ensenyar hàbits de lideratge, fer que tota la comunitat educativa intervingui, els conegui, compartir-ho amb les famílies, demana per part de la institució un compromís ben clar per desenvolupar la credibilitat i la confiabilitat, que són els fonaments del lideratge. Però veiem, ja ho hem vist, que és possible. Per tant, les escoles FEDAC assumim el repte del lideratge en majúscules, aquell que s'aconsegueix amb la tenacitat d'uns hàbits que porten a treure la millor versió de la persona i que, a més, té un impacte en l'entorn. I aquí, com ja sabeu, radica la nostra passió de veritat d'educar joves, infants, que acabin liderant la seva vida, que acabin entenent la seva vida no com un seguit d'obligacions, sinó com un seguit d'eleccions responsables, que els hi permeti dissenyar un projecte vital que els entusiasmi, que els apassioni, que els faci feliços. En definitiva, que quan algú els hi digui «Ànim, pots fer-ho, estigues segur», sàpiguen com fer-ho, perquè coneixen que ells poden acabar liderant la seva vida. Moltes gràcies.